És possible que, una vegada seleccionada la taula i els camps que ens interessen, no vulguem veure tots els registres d'informació que hi ha dintre de la taula, sinó que vulguem aplicar alguna mena de filtre o de criteri. En aquest cas, per exemple, hem agafat de referència la taula WAIB 9010. Ho podem veure a la part superior esquerra de la pantalla. De tots els registres que se'ns mostren en aquesta taula, únicament ens interessa veure les persones que són interines. Si ens fixem en la informació que tenim en el camp PLRC vincle codi i PLRC vincle desc, que són els camps que contenen aquesta informació, veurem que, en aquest cas, les persones interines estan identificades amb una I dintre del camp PLRC vincle codi. En aquest sentit, recomanem que, sempre que vulguem aplicar filtres, ho fem des dels camps que contenen la codificació i no pas des dels camps que contenen la descripció. D'aquesta manera, ens evitarem problemes. Sabem, per tant, que hem de filtrar pel camp PLRC vincle codi i hem de dir que volem veure tots els registres que tenen dintre d'aquest camp una I. Vegem com fer-ho. Buscarem en la part superior, dintre del llistat de camps, el camp PLRC vincle codi. Una manera ràpida de trobar aquest camp, en lloc de moure'ns amb la barra de desplaçament, és fer un clic a sobre del títol en la part inferior. Automàticament veurem que el clic en Decide ens porta a aquest camp. La primera columna de totes té aspecte de lupa i és la que ens permetrà aplicar un criteri per als diferents camps. Farem un clic en el camp PLRC vincle codi, però per aquesta columna de la lupa i se'ns activarà la finestra Criteris, des d'on nosaltres podem indicar el filtre que volem aplicar. Aquesta finestra la podem redimensionar des de la cantonada inferior dreta arrossegant amb el ratolí. Com que ja prèviament teníem seleccionat el camp, ja no és necessari que busquem dintre del desplegable columnes. Si ens haguéssim equivocat o no l'haguéssim seleccionat prèviament, podríem obrir aquest desplegable i seleccionar el camp pel qual volem aplicar el filtre des d'aquí també. En aquesta ocasió, deixarem seleccionat el camp PLRC vincle codi, ja que és el que ens interessava. Just al costat ens trobarem amb diferents operadors que podem fer servir. Igual, diferent, nul, llista. I operadors que tenen més sentit per a camps de número o data. Més gran igual, més petit igual, entre. I altres operadors que també ens poden interessar. Comença per, acaba per, inclou. En aquesta ocasió, tenim molt clar que el valor que ens interessa és la I. Per tant, el que farem serà deixar l'operador igual. I al costat, a la pestanya de valor, escriurem una I en majúscula. Aquest valor que indiquem aquí i que volem que sigui el valor que s'ha de complir ha d'estar escrit exactament igual com està en el contingut d'aquest camp. Una vegada hem indicat el criteri que volem aplicar, haurem de clicar al botó d'acord. Per veure el resultat, haurem de tornar a executar la nostra consulta i visualitzarem que la quantitat de registres que se'ns indica a la part inferior dreta de la pantalla canviarà substancialment. En aquesta ocasió, el nombre s'ha reduït, perquè ara únicament estem veient les persones que són interines i que formen part d'aquesta taula seleccionada. Si volguéssim canviar el criteri i, per exemple, en lloc de cercar pels interins, volguéssim cercar pels laborals temporals, hauríem de modificar el valor que volem buscar i substituir la I pel valor que correspon als laborals temporals, en aquest cas la M majúscula. Per fer-ho, una manera ràpida d'activar la finestra Criteris és, per exemple, fent clic directament al botó de la lupa. D'aquesta manera se'ns activa la finestra sense necessitat d'haver de buscar prèviament el camp. El que hauríem de fer a continuació és seleccionar el criteri que volem modificar i canviar el valor I
pel valor M majúscula. Cliquem d'acord i tornem a executar. Veurem que el resultat de la nostra consulta canvia i, en aquesta ocasió, ja no es mostren els interins, sinó que es mostren els laborals temporals. És important conèixer els valors i el contingut que hi ha dintre dels camps per poder aplicar els diferents criteris. Si volguéssim, per exemple, escollir tant els interins com els laborals temporals, podríem tornar a modificar el nostre criteri. Per fer-ho, tornaríem al botó de la lupa i aquesta vegada, com que volem indicar dos valors que s'hi han de complir, o la M o la I, podem canviar l'operador igual per l'operador llista. Una vegada modificat, podem escriure el valor següent, just a sota de la M, en aquesta ocasió, la I d'interins. Premem la tecla Intro del teclat i cliquem d'acord. Tornem a executar i veurem que la quantitat de registres es tornarà a modificar i aquesta vegada es veuran tant els interins com els laborals temporals en el nostre resultat. I si volguéssim eliminar un criteri que tinguéssim fet, hauríem de tornar a la finestra Criteris des del botó de la lupa, seleccionar-lo i prémer el botó Suprimeix. Per tornar a veure el resultat, sempre l'haurem de tornar a executar.